vulgueu tocar, però... El Teatre Auditori de Cardedeu donarà el tret de sortida a la temporada d'espectacles amb una proposta local. L'obra de teatre Verí, de la companyia Esclaquici Teatre, dirigida per Pep Duran, serà l'encarregada d'obrir el cartell. La companyia local presentarà fins a dues obres a l'auditori durant el proper trimestre, una doble proposta gens casual. Presentem dos espectacles, Verí i Cau de Conill. Els dos tenen el mateix punt de partida, que és a partir de la mort per accident d'un nen petit, del fill de la família, i a partir d'aquí els dos espectacles són absolutament diferents. Verí, que és la que estrenem aquest cap de setmana, és d'una autora holandesa, Lot Bekemans. L'acció passa 10 anys després de la mort del nen i és el retrobament 9 anys després de la separació del matrimoni. 9 anys després d'aquesta separació, en què no s'havien vist mai, no s'havien parlat, es retroben i tot el que els hi passa, els records que els hi entren, els records que els hi arriben. I Cau de Conill parteix del mateix fet, del tràgic, que és la mort d'un fill també, però aquí l'acció comença a partir del cap de 6 mesos de la mort del fill, i és com cada membre de la família, els pares, la tieta, l'àvia i també el noi que va atropellar el fill, com viuen aquest procés de dol. L'autor és en David Lindsay-Aber, per tant és un autor americà molt diferent de Verí, que és l'autora holandesa, però tots tenen aquest punt en comú i aquest nexe en comú i hem volgut jugar amb això. La programació d'aquest trimestre ha comptat també amb una proposta portada directament pels ambaixadors culturals dels instituts. Els joves representants culturals van quedar captivats per AKA, una obra produïda per la sala Flyhard que planteja la crisi d'identitat d'un adolescent pel fet de ser adoptat. No és el primer cop que es fa que hi hagi gent d'espectadors habituals o no tan habituals que ens digui tant a tècnics com aquí regidora de, ostres, aquest espectacle estaria molt bé que el portéssiu, o m'ha agradat molt, o vaig veure aquell i mireu-vos el perquè està bé. I n'hi ha que es poden portar, n'hi ha que no, sigui perquè no fan gira, sigui perquè el decorat és impossible d'encabir-se en aquest espai, o sigui perquè el caché no ens arriba, i altres espectacles que ens agrada molt d'acollir-los, sobretot si fan un context d'equilibri amb la resta de programació, i és el cas. I concretament en el fet de comptar amb els ambaixadors perquè ens proposessin programació és el primer cas. Però en aquest cas també amb una mena de complicitat amb l'equip de professors en aquest cas del Pla Marcell, doncs es va donar el cas de poder dir, doncs va, anem a poder-ho tastar i potser és una de les obres que estem mirant ja de potser dur o no, del tot el catàleg que hi pot haver, no? I ells van gustosament agafar aquest repte i els hi va agradar molt l'obra, una obra que parla molt de l'entorn de l'adolescència, més que res perquè els protagonistes doncs ambienten d'alguna manera això, i els va remoure, i aquí els tindrem a l'1 de desembre. El Teatre Auditori acollirà també la nova proposta d'humor i màgia del Mag Lari amb La Dolce Vita, l'obra teatral Mala Broma de Jordi Casanovas o l'espectacle de dansa AUC, el so de les esquerdes de Les Impossibles, amb Carla Rovira, Clara Peia i Ariadna Peia. Sense deixar de banda les propostes de teatre familiar o de música en directe.